Comencem amb el vídeo. En aquest vídeo, molt bones. En aquest vídeo us explicaré què és Green Spirit. És un vídeo matrosca, com es diu, com es diria, però bueno, per flipar una mica i ja està. Vinga, som-hi. Què és Green Spirit a dia d'avui, a dia de jo estar penjant aquest vídeo? Green Spirit és una comunitat digital basada en l'activisme, l'estudi i investigació del cannabis recreatiu i medicinal, fundada l'any 2011. Es va materialitzar gràcies a un blog format digital de Google Blogger que es feia servir com una plataforma on es publicava contingut divers de part de tots els seus components. La visió farmacèutica moderna que contempla el sistema endocannabinoide en general ha promocionat un replantejament de l'enfocament de l'ús del cannabis per part de la comunitat científica. I aquest progrés també s'ha acabat traduint en una perspectiva més ampla i en coneixements més especialitzats sobre l'ús psicofarmacològic de la substància. El projecte de Green Spirit ha incorporat eines de millora personal, contínua i integral, fent servir la nostra passió pel cannabis com una font d'inspiració i com un motor pel desenvolupament, i explorem i entenem el seu potencial divers i el volem integrar en la mesura del possible en un munt de projectes. En l'actualitat, Green Spirit s'està consolidant per aplicar tota la recerca i investigacions dutes a terme i traslladar aquests coneixements i metodologies als usuaris i socis de la comunitat, basant-se en un model educatiu d'aprenentatge basat en projectes per ser més transcendent, significatiu i útil. Si tu, que estàs veient aquest vídeo, comparteixes la missió o els valors de Green Spirit, et vull donar la benvinguda. Pots deixar qualsevol comentari que et vingui de gust, un like, la teva opinió, ens pots escriure per privat, el que et sembli. Però si comparteixes els valors i la missió, sigues benvingut, senta't com a casa teva. Dóna-li paciència i gaudeix. I gràcies per mirar aquest vídeo. I que vagi bé.